realmente a la Junta y a su presidenta, muchísimas gracias. Y luego deciros una cosa. Yo hace 60 años vine al Barcino y aquí conocí a mi marido y he formado junto a él una gran familia. Y conocí también a mis mejores amigos. Mis hijos igual, tienen sus mejores amigos aquí en el club. Y mis nietos también. Yo he hecho mucho para el club, pero el club me ha dado mucho más que yo he podido hacer por ellos. Y os agradezco a todos esto y os quiero muchísimo. El Barcino es un club de grandes familias y grandes personas. No lo olvidéis nunca. Os quiero y feliz Navidad. Es hablar de Barcino y es hablar de toda una vida dedicada a este deporte. Hemos pasado muchos momentos muy buenos y la verdad es que son de estas personas que solo se puede decirle gracias, Julio, por todo lo que has hecho por el tenis de mesa y por tanto que has hecho aquí, en casa del Barcino. Gracias. Y un tiempo más también. Ara segueixo aquí i espero que el Julio continuï estant aquí perquè no faig la idea de que ell no formi part de la nostra vida esportiva al club. Julio, cuando me jubile, que me falta poco, los lunes me vas a aceptar, ¿no? El grupito este que has hecho. Ara fem un reto. Vale. Bueno, confio en això, eh? Jo l'aplaudiré amb el Julio. De veritat, això que feu d'aquests homenatges a les persones que deixen la seva vida, la seva ànima, la seva salut, la seva il·lusió i el seu amor en club, això és digne de felicitat. No hi ha tants clubs que ho facin. Hi ha moltíssimes felicitats. I a ti, Julio, és un professor meravellós, transmites muy bien, i jo sempre explico que la transmissió de coneixements entre els alumnes i els professors genera prosperitat. La prosperitat, al final, acaba sendo benestar social, igualdad de oportunidades, etc. Tu ets una persona que ho ha fet. Por lo tanto, eres un tío estupendo, te queremos un huevo y además, tu mujer es la que respeta, te los queréis, os ayudáis y sois la pareja perfecta. Por lo tanto, yo solo te puedo dar un abrazo y darte las gracias por todo. Thank you.
presentació, perquè la coneixeu tots. I molt bé. Elisabet va començar el seu camí al Club Tenis Barcino el 30 de març de l'any 77. Han estat més de 42 anys de servei i dedicació al club. Qui de vosaltres no l'han coneguda o l'ha tractada? Sempre ha estat una persona propera, amb les sòcies, amb els socis, de tracte amable i al servei de l'entitat. Mai no ha tingut un no per resposta i sempre ha intentat solucionar tot allò que estava al seu abast. Ens hauria agradat molt tenir-la més temps amb nosaltres, però tot i l'esforç i la valentia que ha demostrat en els moments més difícils, te n'has sortit. Perquè ets una persona lluitadora i mai no et dones per vençuda. T'animem a continuar en aquest esperit encoratjador i sabem que la teva família mai no t'ha fallat, perquè per tu ha estat un pilar de gratitud i recolzament. Elisabet, en aquesta nova etapa que ja has començat, et desitgem molta felicitat i que en gaudeixis d'una merescuda jubilació al costat de les persones que més estimes, entre les quals ens incloem nosaltres. Rep aquest aplaudiment de tots nosaltres pels anys de servei al club. Gràcies. Señor Peña, me ha dado mucho apoyo.